Aquesta és Sònia i és educadora. Sònia treballa a una escola infantil que van crear 5 companyes associades en una cooperativa. Fa un parell d'anys, l'escoleta va complir el seu 25è aniversari. A l'escola de Sònia van anar els fills de Laia, Joan i Adrià. Laia forma part d'un projecte d'habitatge cooperatiu junt amb Laura i Anna. Laura és arquitecta i Anna, experta en participació ciutadana. Les dos formen part d'una cooperativa que es dedica a promoure la igualtat. Anna compra l'oli amb el que cuina a través del projecte d'Alba i Ferran. Alba i Ferran es dediquen a l'agroecologia i acaben de començar un projecte de recuperació dels bancals del seu poble. Alba i Ferran abasteixen també al restaurant Quilòmetre Zero de Nico. Tots els productes que cuina Nico són de collita pròpia i producció local. Al seu restaurant solen anar Pau i Robert. Els dos són enginyers i tenen una cooperativa d'energia sostenible que es dedica a la instal·lació de plaques solars. Pau i Robert es formen en La Niuada, un centre públic que assessora i fomenta projectes amb impacte positiu sobre el territori i la comunitat. Avui han assistit a una xerrada d'una aplicació mòbil que ha dissenyat la cooperativa on treballen Tània i Àgueda. Elles dos van ser, justament, les que van preparar i dissenyar el 25è aniversari de l'escoleta infantil de Sònia. Entre totes fem més xarxa, entre totes fem una economia al servei de les persones, entre totes fem una economia solidària.